Joana Moll, sóc artista i treballo a l'intersecció entre art, investigació i ciència i molt entre la relació entre la natura i la tecnologia. Ara presento una peça nova transmediale que parla sobre la producció de massa endògena en relació a la pèrdua de biomassa i biodiversitat. La massa endògena és tot allò que hem produït com a massa artificial des de la història de la principi de la història de la humanitat. Ciment, asfalt, agregats, metalls, fusta, plàstic i vidre. El 2020 es veu que va ser per primera vegada que la massa endògena va superar el pes de la biomassa sobre la superfície de la Terra. Doncs el projecte que presento a Transmediale el que proposa és caminar per Tempelhof, que és un aeroport abandonat al mig de Berlín, i allà, mentre l'usuari va caminant, doncs l'òpera va sonant. També va acompanyada d'esdeveniments històrics que es pot entendre la relació de producció massa endògena de manera una mica més coherent. El so de l'òpera, que l'he dissenyat al Roc Jiménez de Cisneros, i és purament electrònic, no? I va variant en intensitats i volums depenent de la producció de massa endògena.